a tots, benvinguts a un nou vídeo al meu canal. Avui us porto un vídeo bastant peculiar i de nou tinc la col·laboració de la meva germana. El vídeo que portem avui és molt divertit i és una mica d'aigua. Sortirà aigua així. Vale, perquè el vídeo va de que ella em farà preguntes, que jo no sé si les ha preparat ella, i jo li faré preguntes a ella. Que jo tampoc les sé quines són. I si fallem la resposta, manguerada o com es digui. I, vamos, que ens mullarem a sobre avui, com és un dia que fa calor. Molta calor. Llavors, pues, ho aprofitem per refrescar-nos en comptes d'anar a la piscina, i a sobre ens ho passem bé. I doncs això, esperem que us agradi molt i abans de tot ens haurem de traslladar al jardí perquè aquí dins com que no ens mullarem. I bueno, doncs és tot. Adéu. Pues bueno, ja estem al jardí i tenim aquí un bol amb papelitos amb les preguntes i aquí la estimada manguera. Ai, m'he mullat la cama. Bueno, no passa res. I doncs comencem. Aviam. Agafo jo pregunta, vale? Puja el bol. Seré jo la primera que mullaré perquè no l'encertaré. Ah, no sé. Qui sap? Jo. Quin és el riu més important d'Andorra? El Valira. Molt bé. Deixa'l allà. Sí, el terra. Vale. Ai, ai. Com es diu el riu que passa per Madrid? Jo què sé, l'Ebre o Guadalquivir, jo què sé, no. No! Manzana, Manzaneres. Mullat. Ai, ai, ai. Vale. A mullar, que sé. Molt bé. Doncs bueno, això és el que passa quan no saps per on passa un riu. El riu. Bueno, el riu que passa per Madrid. Vale. Agafo pal de l'esto. Aquest. Deletreja humanitat al revés, en 30 segons. T. A. T. N no. Ah! I s'ha equivocat. No, ara ho van molt bé. Ai, espera, he tret un altre? No, ok, vale. Manguerazo! Fica't al mig. Espera, no em vull mullar. No seré gaire cruel. Gaire cruel. Són coses que passen quan no saps de letreja humanitat al revés en 30 segons. I no cal que em copis les frases. Vale. Vale, agafo jo. Ah, no, agafes tu. Vale, sí. Aquesta mateixa. Quin és el pic més alt d'Andorra? El Coma Pedrosa? Molt per a mi. Sí, vale. Toma! Vale, següent pregunta. Agafa. Les tinc jo, no sé. Espera, espera. No, però per què mires? No, aquesta és la que ja estava. Vale, aquesta. Quants anys té el Justin Bieber? Berta va dedicat a tu. Pues no tinc ni idea, 30? Aviam, et dono una pista. Dels 20 al 30, no més. Vinga, pues... 26. No! En té 23. Perquè és de l'any 94. Manguerazo! Otra! Cha-cha-cha-cha! No siguis fent! No, Anna, no vols tapar-se.
Està una mica avorrit. Bueno. És l'Ilara. Quants jugadors hi ha en un partit de futbol? 11. Muec, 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 muec. Són 22 perquè en un partit hi ha dos equips, no m'han dit? Oh! Manguerazo! Manguerado! No vol, no vol. Aquí vosaltres esteu a casa i esteu sequets mirant per la pantalla, però aquí l'aigua està freda i els instants que t'estan mullant passen una mica per molt lent, saps? I estàs allà, que pares! I la tia va seguint allà, yeah. I bueno, pues, això. Anem a la següent. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa dar la... Ai, ai, ai. Ui, aquesta no sé si la llibre. Quina és la fórmula química de l'aigua? H2O! Molt bé. I aquesta fórmula és la de l'aigua, llavors l'aigua és lo que... Ai, no! H2O! Pura! I neta! Sí. En quantes parts es divideix el cos d'un insecte? 8? Pensa. 6? 3, el cul, l'abdomen i el cap. Ah. Oh! No, no, no facis molt temps, este. No, no, jo no seré cruel. No toquis el dulce, no té gràcia. Ai, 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 ai. Quin és l'arbre típic d'Andorra? El pi. El pi? El pi. No, el pi negre. Però... Oh, no, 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 vale, la última que li faig, vale? Perquè hem fet 6 cada una. Aquesta és guai. T'agraden les mates? Això no és la pregunta. T'agraden les mates? Sí. No. 3 per 12 més 4. 16. 3 per 12. 3 per 12. I després li sumes 4. Calcula. Va, tens 10 segons. 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1, Manguerazo! Era 35. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. És que no ho sabeu, però tenir això a la mà és sentir-se molt... Aquí jo, el fuquinamo, saps? Així, mira. La última pregunta que em fa, vale? Perquè, pues perquè sí. Perquè no en tenim més. I va, ja nosaltres... em sembla que et mullaràs, eh? Per nosaltres ens mola molt, o sigui, ens diverteix molt que fer aquestes coses, però clar, no us perdrem més temps. Bueno, si us agrada, pues no crec que sigui perdre el temps, però bueno, que sí, vinga, seguim. Quin dia es celebra la festa major de la Seu? Que no ho saps. Jo sé que és a l'agost, però no sé quin dia. Però no has dit el dia! Ai, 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 ai! Em sembla que es mullaràs ara. I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagueu divertit molt veient-nos patir, no tinc res més a dir, i fins a la propera, que serà d'aquí una setmana, més o menys.
Y bueno, adiós a todos. Adiós.